El doctor Matas i Jordà és un altre gran investigador mèdic català ignorat. Mentre que als Estats Units ocupa un lloc d'honor en la història mèdica, a l'estat espanyol és un perfecte desconegut. Rudolf Matas i Jordà va néixer a Nova Orleans l'any 1860, en una família catalanoparlant originària de Girona i de Sant Feliu de Guíxols. En el decurs de la seva carrera va tenir una intensa relació professional amb els metges també d'origen català Barrés i Gorgas, en la lluita contra la febre groga i en la victòria nord-americana a la Tercera Guerra de Cuba, l'any 1898. Però la gran aportació del doctor Matas al món de la medicina estaria relacionada amb la investigació vascular. Per aquest motiu, als Estats Units se l'anomena el pare de la cirurgia vascular. L'any 1889 va ser el primer a reparar quirúrgicament un aneurisme, és a dir, la dilatació d'un vas sanguini provocat per la degeneració o l'afebliment de la paret d'una vena o d'una artèria. Fruit de les seves investigacions, va desenvolupar tècniques de degoteig intravenós, de succió i de sifonatge, que el convertirien en el primer metge que operava amb èxit una elefantiasi, un edema crònic produït per una obstrucció als canals limfàtics. Gràcies a la seva investigació i al seu compromís amb el progrés de la ciència mèdica, durant el segle XX es va convertir en un referent científic i social i en una de les més influents i destacades personalitats de Nova Orleans. La premsa de la ciutat i de l'estat de Louisiana van proclamar que Matas era una de les persones que havien definit Nova Orleans durant el segle XX. Va morir el 1957, als 97 anys. Actualment, la Biblioteca de Ciències i l'Escola Quirúrgica de la Universitat Tulane de Nova Orleans porten el seu nom.